Avui, el centre té una doble naturalesa. És un centre obert i també un centre d'internament integrat per una comunitat de 491 persones actualment. 107 internes estan en règim de vida ordinari. D'aquestes, hi ha 7 mares que conviuen amb els seus fills, amb 8 nens, al Departament de Mares, que és l'únic d'aquest tipus que hi ha a Catalunya. D'altra banda, hi ha 384 persones que estan en règim de medi obert. 108 d'aquestes persones són dones. Quan vam començar a plantejar aquest acte, internament vam decidir, de forma informal, que celebrar l'aniversari d'una presó doncs feia com de mal dir i que, per tant, era millor parlar de commemoració. Però durant els propers minuts, en el marc d'aquesta commemoració, els proposem conèixer una mica més aquest centre i l'evolució també que ha fet en aquestes 4 dècades, on també hi ha motius per celebrar, perquè hi ha èxits petits però grans èxits. Ho farem a través dels records i de les vivències, també dels professionals i d'alguns dels directors que han passat pel centre en aquestes 4 dècades. Un centre d'imprevistos, com deia la directora de Batràs, comentava recentment en una entrevista, que funciona gràcies a la implicació de l'equip. Actualment, 237 professionals de diferents especialitats que fan que, malgrat tot, el centre funcioni i que ho faci amb un clima molt familiar. I aquest és segurament un dels atributs que millor defineix aquest centre. Però sense més, comencem amb la commemoració, donant pas al secretari de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima, el senyor Amant Calderó, que ens farà unes paraules de benvinguda. Molt bon dia, consellera, síndica, diputats, companys i companyes, amics i amigues. Molt bon dia a tots i a totes i benvinguts i benvingudes l'acte de celebració dels 40 anys del Centre Penitenciari de Dones de Barcelona. Aquest és un acte d'aquells que fa molta il·lusió celebrar, no? I que tots ens farà recordar moltes emocions viscudes en aquest mateix saló i en el centre en general, no? Certament, quan mires enrere i visualitzes l'inici d'aquesta pel·lícula, et venen al cap i al cor també records de moltes vivències d'una gran riquesa humana. Jo vaig incorporar-me al departament en 1990 i, per tant, la pel·lícula de Barràs ja havia començat. Però recordo que els primers fotogrames que jo vaig veure i viure també eren en blanc i negre, no? Recordo un centre gris, fosc, massificat, conflictiu, i, sens dubte, els primers anys que es van assumir les competències penitenciàries van ser molt complicats de gestionar. Aquí hi ha l'Esther Jimeno i l'Alicia Hernández, les primeres directores del centre, que realment va fer una tasca ingent gestionant unes competències que realment eren molt i molt complexes. Penso que després, posteriorment, va arribar Paula, l'any 90, jo ja vaig viure com a cap de servei de rehabilitació, i ella com a directora, i amb la incorporació també d'actors i actrius diferents, que també estan per aquí, la majoria, doncs vam començar a donar color, vida, il·lusió, humanitat i esperança continuant la tasca que havien començat Alicia i Esther. Certament, però, no va ser un rodatge fàcil d'aquesta pel·lícula. Ara parlem molt del projecte de Batràs, però certament Paula després i els diferents directors ja explicaran una mica les vivències que van tenir. I el rodatge realment hi va haver moments de desànim, de defalliment, però no van defallir mai i van continuar sempre amb il·lusió. A mi em fa molta il·lusió retrobar alguns i algunes de les protagonistes d'aquesta pel·lícula. I en veure, us recordo i identifico alguns dels valors que d'alguna manera posàveu en pràctica. Jo ho resumiria en compromís, vocació, implicació, ganes de transformar, molta sensibilitat i moltíssima, moltíssima passió. Aquí hi havia moltíssima passió, jo ho recordo molt. I sobretot una clarivident idea de convertir aquest centre en una gran oportunitat d'aprenentatges, amb una clara intenció d'apropar-se a la singularitat de cada una de les internes que hi havia en aquest centre per acompanyar el seu procés de reinserció. Jo crec que la missió la teníem molt clara. També penso que crec que teníeu molt clara la idea d'on volíeu anar, però no sé ben bé si sabíeu massa com arribar-hi. Jo crec que en alguns moments, i amb Paula ho hem compartit, doncs hi havia molts dubtes de si anàvem pel bon camí, però jo crec que la idea era molt clara i vàreu perseverar. Vareu perseverar, no vareu defallir mai i vareu seguir sempre de manera molt clara, orquestant un projecte que avui encara perviu.
i que forma part de la identitat del nostre model penitenciari. Enhorabona als i les protagonistes d'aquesta aventura de 40 anys, que no hi ha dubte ens va fer créixer tots professionalment i personalment, molt i molt. No? Avui, 40 anys després, la pel·lícula encara continua, i això té molt valor. Felicitats, Batràs, per molts anys, però això sí, tot esperant el trasllat a una nova seu, també, que algun dia arribarà. I no ho dic amb ironia, dic que algun dia arribarà perquè hi estem treballant intensament. Però deixeu-me dir també, perquè quan això passi, vull expressar el desig que l'aire, el color i la vida de Batràs arribi també a la zona franca. I finalment també deixeu-me acabar expressant un emotiu record per totes les internes, per les seves famílies i pels professionals que han format part de la història d'aquest centre, per molts anys i endavant. Doncs vinga, comencem també. Ara demanem doncs, que pugin a l'escenari quatre persones que han format part, també l'actual directora, del Centre Penitenciari de Dones de Batràs. Comencem també en aquest itinerari. I ja m'asseuré aquí i vostè allà. Sí. I les presento, poden seure? Sí, així mateix. Vinga. Al meu costat, Soledad Prieto Fidalgo, que ha tingut també ha estat molt vinculada al llarg de la seva carrera professional i d'aquests 40 anys de Batràs al centre, actualment n'és la directora. Al seu costat el senyor Antonio Laya, que va ser director del 95 al 2005. L'acompanya també la Paula Montero Bracero, va ser directora entre el 1990 i el 1993, i també al seu costat el senyor José María Montero Gómez des del 1993 al 95. Per tant, anirem resseguint a través també de les seves vivències doncs, això, alguns dels moments especials i sobretot el més interessant que creiem que és avui és poder doncs, encomanar i traspuar una mica doncs, quina és aquesta ànima que té Batràs i la importància també de la implicació de l'equip perquè tot acabi funcionant. Soledad, tu fa gairebé bueno, 40 anys que estàs vinculada al centre. Si no recordo malament, mentre ja estudiaves la carrera i ja hi treballaves, després has estat psicòloga i en aquests moments ets l'actual directora. Com definiries Batràs? Bueno, jo crec que Batràs és o ha sigut una mena de laboratori, no? Per les dimensions ha permès implementar moltes coses que després s'han pogut estructurar més i s'han pogut exportar a centres més grans que tenen una complexitat diferent al nostre. Jo crec que el model de participació que ara treballem, no? Molt en aquest tema, bueno, d'alguna manera aquí ja existia aquesta participació activa de les internes. O sigui, jo crec que si té algun valor Batràs és que bueno, de fet, moltes de les persones que després han estat en la secretaria i que han tingut idees i que, bueno, que són creatius, no? Han passat per aquí, no? Tenim aquí a Paula, tenim a José María, bueno, i hi ha molta gent que ha passat per Batràs. Uh-huh. Si hauries de podríem parlar quan abans a l'inici deia d'alguna manera, la història de Batràs també és la història del xup-xup social de la ciutat de Barcelona i de l'àrea metropolitana. Podríem dir de forma general que hi ha hagut èpoques que Batràs ha anat visquent o ha anat passant per diferents èpoques? Quines creus que serien? I com ha marcat això també el dia a dia del centre? Bueno, jo crec que Batràs ha passat les èpoques de la societat. Els anys 80 el problema era l'heroïna. De fet, no es parlava de toxicòmans, bàsicament deien heroïnòmans. O sigui, era l'època de l'heroïna. Després va venir l'època de la sida, un problema social i que a les presons bueno, va tenir un impacte bestial. Després va venir bueno, la reestructuració del centre perquè suposadament a aquest centre li quedaven 5 anys, estem al 2024 i parlaven de l'any 90. No? Després va venir la crisi econòmica. La crisi econòmica va tenir un impacte, bueno, els que hem treballat aquí ho hem vist i en les dones jo crec que va ser especialment cruel amb elles. I pensaven que després de la crisi econòmica, quan el plan de xoc a l'any 16, crec que era 17, no? Hi va venir la pandèmia i pensaven que ja el món s'acabaria. O sigui, jo crec que Batràs ha passat les èpoques de la nostra societat, igual. I actualment quin perfil d'interna tenim? Bueno, després de la pandèmia és un món diferent. O sigui, s'han multiplicat les internes que entren per penes curtes.
Suposo que és per el tema de l'ajornament dels judicis que va haver durant tota la pandèmia. La majoria de les internes ingressen ara, en aquest moment, per penes de 4 o 6 mesos per furts de l'any 20, 19, 21. Doncs ens hem de preparar. Sempre estem, els serveis penitenciaris sempre estem com al límit, no? De que hem d'abordar el problema quan ja el tenim a sobre. Suposo que pot ser, no?, que els que treballem ara no tenim suficient capacitat de previsió, ho intentem, però... I com condiciona aquest fenomen, no?, aquesta, haver de treballar tan a curt, com condiciona això, la feina que feu també en l'acompanyament, també a les internes? Bueno, condiciona moltíssim per l'adherència de les internes als programes. Una persona que ingressa en una previsió de 3 mesos d'estada no té la mateixa adherència ni en educació ni en sanitat, o sigui, els serveis sanitaris treballen moltíssim i fan moltíssimes coses en una interna que ingressa, però el termini obliga que moltes vegades això no tingui un resultat adequat, no? Sí, sí, el condicionament de després de la pandèmia ens ha canviat la presó moltíssim. Necessitem més activitats puntuals, més activitats que no siguin, per exemple, perdó, el CIRE, no? Tots aquests programes que requereixen 4 o 5 mesos, doncs tenim moltes internes que no les poden escriure a aquests programes perquè no hi seran. El nostre objectiu és que no hi siguin, eh? O sea, no ho dic com un problema, o sea, tant de bo seria que no estiguessi cap. I com és també, sabem que un gruix important de les internes són preventives, per tant estan pendents de judici. Hi ha dos moments, no, segurament en la vida de la interna, que són especialment complexos, que són, un, l'arribada al centre, i després, no, aquella data al calendari que és el del dia del judici. No? Sí, bueno, hem treballat molt des del model de participació perquè aquella arribada al centre sigui més... que la puguin portar d'una manera millor en el programa, en el grup d'acollida que tenim, no? Jo crec que hi hem treballat molt i que realment és eficaç, o sigui, són programes que funcionen. Després, l'arribada al judici ja es treballa d'una manera més personalitzada. Els educadors, les persones, els tutors de les internes són els que estan més al tant d'aquesta circumstància. Però vamos, el més important és l'arribada al centre. Jo crec que sí, és una de les coses que hem d'agrair molt a Paula, és el, bueno, el treballar en aquest i estructurar aquest grup d'acollida. Sí, perquè pels companys que avui potser ens acompanyen i no acaben de conèixer bé aquesta experiència, el que podem dir és que diferent de tots els centres penitenciaris, doncs es treballa amb aquest model de participació i de comissions, però especialment a Batràs segurament és on funcionen millor i parlem, per exemple, d'aquesta comissió d'acollida, no? I en tenim d'altres també, com són per exemple les gestores culturals, que d'alguna manera, juntament amb els professionals del centre, no, el que fan és també pensar com volen que sigui el dia a dia de la presó amb algunes qüestions, per exemple les celebracions i demés. No? Quina importància té també l'equip en això? Bueno, pues és, la importància és capital, perquè sense l'equip no es podria portar a terme. S'ha de formar a les internes, se les ha de posar al dia de totes les coses i s'ha d'estar molt pendent, no? I a més ara que tenim una rotació molt gran d'aquestes internes. Abans de la pandèmia la incorporació de noves internes era molt més, bueno, era més tranquil·la, però ara és que d'una comissió a l'altra pot ser que canviïn 4. Formar a 4 internes en una setmana requereix un temps que no sempre tenim. Però perdó, una cosa, jo no sé si funciona pitjor o millor en altres centres, jo no voldria ser pretensiosa, no tinc ni idea de com funciona en altres centres, jo parlo del meu. No. Segurament pel tarannà molt familiar, no? Per aquest clima que és especialment familiar a Batràs, com a mínim és especial, no? I la sensació, almenys els que venim de fora de tant en tant, molt puntualment, però venim i us venim a veure com treballem, sí que tenim aquesta sensació, doncs, que hi ha com un clima, doncs, molt de proximitat entre professionals, entre internes, i que segurament això també, doncs, té un reflex en el dia a dia i en les facilitats, on facilita moltes vegades, doncs, passar o gestionar punts, no, que poden ser una mica complexos si no tens un bon entorn i una bona col·laboració entre uns i altres, per això ho dèiem, que ningú se'ns emprenyi d'altres centres, que tothom fa una feina excel·lent. Paula, tu has estat fins fa poc directora general d'Afers Penitenciaris, ets una d'aquestes figures que comentava la Sole, no? Que passa també per aquí, per Batràs, saltes també a la secretaria com a directora, després es van passant el relleu, per qui no ho sàpiga, amb el José María Montero, comparteixen el cognom, però també per on passa una passa l'altra després, crec que això el senyor Mancalderó també hi té bona part de responsabilitat. Tu arribes als 90,
molt jove, un equip molt jove, tots plegats, en un moment complex, en una època segurament de les més complicades viscudes a les presons, motins, l'heroïna, l'aparició de la sida, i com deia la Sole, comences a introduir alguns canvis. Com recordes primer aquells primers mesos al capdavant de Batràs? El recordo amb molta enyorança. Va ser una època, com el secretari ha dit anteriorment, de passió absoluta. Jo penso que sí. És a dir, aquí vam posar molta passió, vam posar moltes hores, molta vida, perquè era un moment molt difícil. Pensem que totes les dones de l'àrea de Barcelona estaven en aquest centre. No existia Brianzú, el mòdul de dones de Brianzú, i per tant aquí teníem tot, preventives, penades, tercers graus, primers graus. Havia mòduls molt petits a la resta de les comarques de fora de Barcelona, però a Barcelona s'aglutinava aquí tot. Per tant, hi havia molta massificació. Hi havia un centre molt tensionat, perquè ara sembla que el nivell de conflictivitat de les dones és menor, però en aquell moment era el centre més conflictiu que tenien en el sistema. Cada dia hi havia algun conflicte, hi havia algun problema. A mi les internes em van rebre amb una vaga de braços caiguts, és a dir que i cada dia teníem algun problema. Jo penso que el punt d'inflexió va ser que els 3 mesos van tenir un motí, va ser l'únic motí que jo recordo d'internes en aquest sistema, afortunadament després no hem patit més, i va ser un punt realment molt dur, van ser unes hores molt difícils, però també jo crec que ens va servir per a partir d'ahir engegar un nou projecte i va ser com l'oportunitat, l'excusa de dir això ho hem de superar i a partir d'ahir continuar. No? Però va ser molt complicat, no va ser difícil, va ser molt difícil. Amb molta il·lusió, jo tenia 29 anys, venia de rehabilitació, això també era una cosa interessant, no? Que posessin a una dona de rehabilitació en un moment molt complicat, on teòricament s'hauria de donar una resposta més regimental, no? Perquè el centre era molt conflictiu, es va apostar per una dona jove de rehabilitació. No era fàcil ser de rehabilitació en aquest lloc. Malauradament, continua no sent fàcil, perquè continuen posant l'accent a vegades quan accedeixes a determinats llocs en què tu ets de rehabilitació i, per tant, se suposa que hi ha coses que no saps afrontar des d'un punt de vista regimental, cosa que és una errada. Jo crec que és un dels temes que el nostre sistema ha d'aprendre a superar. Però en aquell moment realment es va qüestionar moltes coses. Afortunadament, havia gent extraordinària en el centre, extraordinària, que va donar un pas endavant, van dir aquí estem, i jo crec que vam aconseguir que el projecte sigués un projecte de tothom i que això s'havia de superar. De fet, vas demanar al llavors director general, l'Ignasi García Clavel, li vas demanar que l'acte, el motí va ser al juliol del 90, i jo vaig demanar al director general poder celebrar aquí l'acte institucional de la Mercè, que era el setembre, i amb l'esperança i el convenciment que el centre estaria consolidat i estaria normalitzat. I ho van fer. Ho van fer, es va celebrar en aquest espai, que ara el trobo molt petit, en aquell moment per mi era molt gran. Era enorme, però ara el trobo molt petit, ara que el miro una altra vegada. En aquest espai i en espais en altres espais d'aquí, d'aquest edifici, i bueno, jo crec que va ser, bueno, pues, ho hem aconseguit, i a partir d'ahir pues, continuar treballant, perquè no va ser qüestió d'un dia ni de 3 mesos, van durar molt. Quina va ser la teva prioritat? Quan tu arribes i dius això, aquest barco l'hem de fer que floti, que navegui, quin és la teva prioritat? I a nivell també de metodologia de treball, com comences a treballar? Què és allò que creus que vas aconseguir fer, no, amb tot l'equip i que va marcar un punt d'inflexió per Batràs? Jo crec que el que primer que vam fer, o que jo vaig intentar fer, va ser escoltar. I jo crec que és molt important escoltar. Saber escoltar. Perquè és l'únic que et permet saber què està passant, quines són les necessitats. Ara ho estim tècnicament, no? Diem, bueno, el nostre model és un model que es caracteritza per l'abordament de les necessitats de les persones internes. No? En aquell moment jo aquesta idea no la tenia al cap, però sí que tenia molt clar que jo havia d'escoltar
què estava passant, per què les internes tenien aquests problemes, quins problemes tenien les funcionàries, i parlo de funcionàries perquè la majoria eren dones, jo crec que recordo tres homes, i no estaven en interior, estaven en altres llocs. Quins problemes tenia el centre, per què no estava funcionant, i per tant, escoltar molt a la gent. Recordo la doctora Quiroga, no? Una de les primeres reunions amb ella, que ella em deia, estem col·lapsats dels serveis mèdics perquè venen moltes internes, tenint una llista increïble d'atenció cada dia, però les internes no estan malaltes i només venen a parlar. Llavors, jo recordo allò que em deia, és que venen a parlar amb nosaltres. Llavors vas dir, és que el que necessiten és un espai per poder parlar, per poder sentir-se escoltades. No? I a partir d'ahí van començar a fer coses per poder escoltar, detectar què estava passant i a partir d'ahí començar a engegar tot el projecte. No? I tampoc són grans canvis. És a dir, a vegades tu esperes que fas la gran revolució. La gran revolució es fa en petites coses. I van ser petites coses les que van fer. Per exemple, l'equip directiu, cada dia que cada persona, cada membre de l'equip directiu tenia un dia d'incidències. Pues el dia que tenia incidències, un membre de l'equip directiu estava sempre al rastrell de distribució per atendre les internes, per rebre-les en el despatx i per atendre-les. Estaven propers a elles. Estaven molt escoltant, sentint i donant alternatives i solucions, ideant coses, innovant, treballant molt amb intuïció, però jo penso que la intuïció també sortia dels valors que teníem. I els valors també era, per exemple, de la participació. No? De la participació, nosaltres vam crear grups de treball amb tots els professionals del centre, grups de treball que eren el que avui dia des de SAD es diu grups de millora. Jo us puc assegurar que en aquell moment jo no tenia ni idea de si era la gestió de qualitat o què era allò. Jo l'únic que sabia és que això s'havia d'engegar i s'havia de sortir a partir de la implicació de tothom i de la participació de tothom. Per tant, van començar a fer grups de treball i tothom va participar en les idees. No tothom estava d'acord, òbviament. És a dir, vas rebre crítiques, la gent, hi havia funcionàries que van marxar a la Model, a una cabina de la Model, perquè aquí no volien estar, perquè jo recordo una funcionària que em va dir és que això sembla un col·legi, i jo vaig dir, bueno, anem bé, sembla un col·legi. I bueno, la participació de tothom es va aconseguir començar a engegar petites coses, treballar molt la part ambiental per poder engegar el projecte. Uh-huh. Moltes gràcies, Paula. José María Montero, agafes el relleu de la Paula, arribes al 93 i agafes també la direcció del centre. En el punt en què l'anterior directora et passa el testimoni, com comencem a treballar o com es treballava llavors tot el tema de la reinserció i amb les dones, és a dir, tot aquest treball d'acompanyament, pensant també en la prioritat de quan aquestes persones surten a fora puguin fer una vida normalitzada. Com es treballava llavors? Bueno, era complicat, era molt complicat pel moment, la situació econòmica. A veure, l'avantatge que tenien en aquell moment és que estaven a la Barcelona postolímpica. Estem parlant del 93, no? Llavors el que sí que teníem era una estructura a la ciutat i a Catalunya en el que s'havia desenvolupat molt teixit social i això el notaven a la presó. O sigui, tenia molta col·laboració externa i amb aquesta col·laboració externa d'entitats i de barris i de voluntariat ens ajudaven a fer un acompanyament de les internes quan sortien en llibertat. Però el problema que tenien era, que l'ha comentat Sole, no? El perfil de les dones. Bàsicament el problema que tenien aquests anys era la drogodependència, la sida i un problema de sustutoració social. No? Era un problema. Clar, bàsicament la intervenció es fixava en l'àmbit de les drogodependències i de la salut, bàsicament. Eren els anys que encara no havien aparegut els tractaments per tractar la malaltia de la sida i llavors la sida era una malaltia molt, molt, molt greu. I la tenien aquí. No solament que les dones pateixin la malaltia, sinó la prevenció de no contagiar-se la malaltia. Jo recordo que hi havia tallers d'educació sexual, de protecció, treballar amb mares... Jo penso que el fil conductor central de la intervenció era això. No? Llavors ens aprofitaven de la xarxa externa de l'acompanyament. El programa d'intervenció del centre, que l'han explicat molt bé tant Sole com Paula, era un programa que era possibilista en quant a la continuïtat.
O sigui, perquè nosaltres, quan jo vaig venir, jo vaig estar en dos moments també aquí. Jo vaig treballar amb Paula, ella va ser la meva directora, jo va ser coordinador d'educadors del centre, amb ella i amb l'anterior director Juan de Dios, que avui no ha pogut ser-hi perquè no, per raons personals, perquè no viu a Catalunya ara. No? Llavors vaig participar d'aquest projecte, fins i tot jo hi era aquí quan va haver-hi el motí. Jo vaig conèixer tot aquell, i vaig participar d'aquest projecte des de la meva posició. No? Vaig marxar i quan vaig trobar un projecte molt consolidat, i això jo ho ratifico, i sobretot el que vaig trobar era un grup humà de treball impressionant, compromès, que havien entès molt bé el que havien de fer i que havia una maquinària en marxa potentíssima, però de tot el col·lectiu professional. Estic parlant de vigilància, rehabilitació, salut, una escola potentíssima, i la base en la que el procés funcionava, jo penso que era un sistema que tenia la seva complexitat, però al mateix temps tenia simplicitat, perquè les internes l'entenia molt bé, els professionals també. Aquest acompanyament diari que fèiem amb les internes, que comentava Paula, no? Fins i tot la manera com s'articulava, jo penso que pivotava tot en la tutoria. Era fonamental atendre la interna, orientar-la, guiar-la. Fins i tot això es plasmava en una targeta d'activitats, que era un carnet, que el tutor d'alguna manera consensuava la interna. I la interna tenia la seva targeta d'activitats, on es marcava què havia de fer aquella dona diàriament, que era el seu carnet de funcionament i de moviment pel centre, i aquest tutor era l'enllaç entre la interna i l'equip de tractament. I aquí participava tothom, i també participava el personal de vigilància. Era un tema de tots. Es conformava, com deia Sole, en una comunitat. Quan parlem del programa de participació i convivència, sí que té raó, era una comunitat. Era una comunitat en la que s'intentava funcionar d'una manera diferent al que era la presó clàssica, que havien tingut en altres moments, o que en aquell moment tenien en altres centres. No? I coneixien a les dones i coneixien els seus problemes, i això ajudava molt a aquest procés de reinserció que comentaven. No? Però jo recordo que fonamentalment el problema era de desestructuració, bàsicament per el perfil de dones que tenien, drogodependències i un problema de salut. Jo crec que aquí estava la clau. I sí que tenien, recolzament extern. De fet, hi ha actualment una cinquantena d'entitats que col·laboren amb la secretaria, que treballen i col·laboren als diferents centres i fan també aquest acompanyament. Com d'important són també, doncs, aquesta xarxa, tant d'entitats com de voluntaris, no?, que fan possible, doncs, donar o dotar de vida als centres i farcir aquest calendari, aquesta targeta, que crec que encara tenim la targeta. Aquesta targeta d'activitats és gràcies també, en part, no?, aquesta col·laboració amb les entitats. Segurament sense elles, avui ens acompanyen algunes representants de les entitats, no podríem funcionar, no?, i fer aquest tractament tan viu amb les dones, no?, i amb els companys també. José María, també important, com vas viure, com creus que era la relació del centre amb el barri? Tu com ho vas viure, això? Bueno, com comentava, sortien de l'etapa olímpica. Llavors el barri és Vila Olímpica. Llavors la presó estava inicialment estava en una zona que era una zona marginal de la ciutat, que tenien fàbriques, tenien platges brutes, contaminades, i de cop amb el 92 pues, apareix la Vila Olímpica i apareix un barri nou i ve gent nova. Aquesta gent nova inicialment donava l'esquena a la presó, perquè clar, la gent venia aquí a viure amb unes condicions determinades a la ciutat, i no pensaven en la presó, fins i tot la presó molestava en aquell moment. La presó no la volien. Recordareu vosaltres que ens trucaven, a vegades tenia l'anècdota que algun veí va portar la llista de les internes que s'apuntaven a determinada activitat, perquè les sentia per megafonia, les apuntaven i les portaven, no? Això feien per demostrar-nos que, bueno, que molestaven, no? O anècdotes curioses, com un veí un dia que en un balcó d'aquí al costat del pati va agafar una guitarra i va cantar a les internes, va començar a fer un concert, no?, el veí. No? Llavors, en l'inici, jo diria que el barri donava l'esquena, però el que no donava l'esquena era el que teníem al voltant del barri, que és el que jo comentava. O sigui, teníem relació amb barri Sant Martí, amb Sants, amb Poblenou, perquè comentava abans el teixit social. O sigui, teníem moltes entitats que en aquella època igual no estaven tan estructurades i configurades com ara, però que hi participaven a la presó.
i que moltes d'aquestes entitats ja formaven part de l'organigrama de la casa. O sigui, l'entitat que venia, el voluntari que venia, no era un extern, era una persona interna que treballava amb nosaltres i que la integraven en aquest gran projecte de comunitat i de rehabilitació i d'educació que teníem en el centre. No? Un tema que no ha comentat Paula, en l'època en la que tenia molta conflictivitat teníem un departament de règim tancat ple. A partir de que s'engega aquest projecte, quasi sempre estava tancat. O sigui, el departament especial, és que no calia un departament especial, aquesta era una realitat, això era un indicador. Ara, era una feinada de tothom, perquè com diu Paula, les internes estaven ateses en tot moment. Fins i tot el que comentava ella, de que fins i tot l'equip directiu cada tarda d'incidència es dedicava a entrevistar les internes i la interna tenia accés a un comandament cada dia per exposar qualsevol problema. A vegades era una inquietud que teníem amb un problema molt simple o a vegades era un gran problema familiar que tenia, no? Però podien ser escoltades. I també per les funcionàries, que les escoltaven, i també per l'equip i també pel servei mèdic, que teníem un servei mèdic dels millors que he conegut. Jo he treballat en molts centres dels millors que he conegut, perquè la implicació d'ells era més enllà de la seva tasca, de la seva tasca sanitària, o sigui, la implicació era més enllà, no? Del que a vegades marca l'obligació de la professió, no? Això he de reconèixer. No? I amb aquest perfil d'internes, que era drogodependència i salut, era un problema. També tenien un programa d'intervenció en toxicomanies, va ser el primer centre penitenciari de Catalunya en el que es va implementar el programa de manteniment de metadona, recordareu, va ser el primer de Catalunya. O sigui, aquí es va poder abordar coses que després van exportar a altres centres penitenciaris. Moltes gràcies. Passem ara al testimoni al senyor Antonio Olalla, que vostè arriba a la direcció del centre l'any 95 i és durant 10 anys. I a mi el que sobretot em diuen de vostè és que vostè el que volia sobretot és que les internes també estiguessin bé i que a vegades amb petits detalls també doncs, aconseguíem no, també generar aquest confort, aquesta sensació de sentir-se escoltades. Què es troba vostè quan arriba? I què és allò quins són els seus objectius? Bueno, quan jo arribo trobo un centre absolutament superorganitzat, a un nivell de professionalitat que me sobtava, perquè jo venia d'un centre d'homes, un centre petit, Tarragona, i amb una idiosincràsia pròpia d'un centre petit i antic. I el primer que vaig fer és ficar la pota. El primer. Portava dues setmanes... Perdona, José, no l'he contat mai. Portava dues setmanes i mitja aquí en aquest centre i, clar, jo parlava amb tothom, explicava a tothom, me manifestava la idea de el que volia canviar, les ganes de millorar una situació que ja era molt positiva. Però jo parlava sobretot d'obres, dels serveis, d'infraestructura, perquè a nivell organitzatiu, a nivell de relació, era altíssim. I rep una trucada pues, a les dues setmanes i mitges de José María Montero i em diu: Antonio, nosaltres som amics. Portem molts anys junts, hem treballat de funcionaris la Model, tenim una relació inclús personal, però estic absolutament decebut e inclús enfadat amb tu. M'arriba la idea de que vols canviar tot. I jo no entenia res. I clar, el problema era jo venia d'un centre d'homes i tenia una manera de treballar. I a dones cal adaptar-se quan arriba. Això ho podien parlar tots els funcionaris de la Model que van venir aquí, que les va costar molt. I a tots els que venen. Pues a mi em va passar el mateix. Jo li vaig dir a José María, digue-me a José María, dona'm fins demà i tornem a parlar. Però no t'explico res més. Deixa'm que siguin amics i demà continuem. A les 2:30 reuneixo a tot l'equip en el despatx de la directora de Sole, on hem deixat tots els abrics, unes 56 persones se van ficar dins. Un ambient càlid. Entre cap de serveis, cap d'unitat, funcionàries que participaven
del programa de tutories, tot l'equip de mestres, tot l'equip de monitors, d'educadors, alguns voluntaris, objectors de consciència, és que havia allí de tot. I jo vaig intentar explicar la meva satisfacció de l'ambient que rodejava el centre, del nivell organitzatiu i sobretot de la implicació i la participació. Abans l'hem parlat una mica entre Paula, la descripció que ha fet Amant Calderó també en quant a la motivació, les ganes de fer coses, etc. I això va ser la primera lesió. A partir d'aquí jo vaig intentar pues, simplement desenvolupar el que calia en aquell moment. La porta del centre estava torta, les habitacions, aquí no es diu cel·les, es diu habitacions o dormitoris, les més dolentes, les més complicades, les més inadaptades, dormien 5 en uns dormitoris la meitat que això. En canvi, les de millor adaptació eren unes 25-26 en el mateix espai. Bueno, pues, qüestions d'aquestes. El despatx dels educadors, dels mestres, dels monitors, pues, era un espai de 12 metres quadrats en el que hi havia unes 14 taules. Les monitores o les educadores més grossudes no podien entrar fins al final i es quedaven al principi. Això són anècdotes, però era la realitat. Però què ens trobàvem? Un nivell de preocupació total per l'acollida de les internes. Un nivell d'intentar que recuperessin l'autoestima. Un nivell de participació en la cultura. Els mestres no es ficaven els calendaris escolars. Nadal, primavera en Sant Jordi, l'estiu i preparació de la dona treballadora i després la tardor, la castanyada, tot això. Però tota l'activitat del centre rondava entorn a aquesta atenció de les internes. I jo assenyalaria això, que era la millor de totes les qualitats que hi ha. I això és el que costava. Quan es venia d'un altre centre, sobtava moltíssim aquest nivell d'aquesta empatia, aquesta proximitat, aquestes ganes d'atendre i de millorar les condicions de vida o de facilitar o de solucionar problemes. I després, evidentment, d'orientar-la cap als programes que treballen els seus dèficits personals. I crec que també, ho has passat ara de puntetes, et feia o et vas entossudir molt també en poder fer, per exemple, la celebració del Dia de la Dona. Per què? Aquí, bueno, primer lo van heredar, jo crec que la causant van ser ells dos. Els sospitosos habituals. Sí, primer perquè en Paula, després del motín, van celebrar el Dia de la Dona com element motivador i va ser el que va dinamitzar el centre. En aquell moment, José María Montero era coordinador d'educadors, al qual estava implicat directament i va poder treballar amb tots els mestres, però és que parlaven els mestres, però és que els metges facilitaven la tasca. Els funcionaris també s'implicaven. Després, clar, això va ser tan d'èxit que es va crear com un motiu i un leitmotiv any darrere any. I aquí es van fer coses fantàstiques. Tant que un objectiu sempre era traslladar la presó també fora. De manera que es feia l'obra central que es feia en la dona treballadora es parlava aquí, es feia aquí. Però també es traslladava un centre cívic de Barcelona. I cada any es escollia un centre. Tenien els altres problemes, inclús van anar una vegada a l'escola judicial, me recordaré tota la vida, perquè hi havia, van crear elles mateixes obres, s'han fet coses fantàstiques, en els objectors de consciència i en els mestres, recordo que es van fer llibrets i històries rocambolesques, però un contingut vinculat precisament a aquesta autoestima, a aquest accés a la cultura, a aquest procés de socialització que es feia en la presó. Doncs moltes gràcies. Abans de tancar aquest bloc, no voldria que acabéssim sense Soler,
al Departament de Mares, és l'únic que hi ha a Catalunya. Com ho podem explicar? Bueno, jo crec que el Departament de Mares, des del punt de vista organitzatiu, sempre li hem donat molta atenció. Des del punt de vista de la, bueno, de l'administració, com que són 8 mares, no són, no tenim, són 11 habitacions, ara actualment tenim 7 mares. Sempre li posem molta atenció i, a més, dona molt de caliu. Els nostres nens van a l'escola Covi, que està aquí al costat des de fa ja un munt d'anys. Abans anaven a una escola privada i si alguna vegada ha passat alguna cosa, pues, que no arriba l'educadora, bueno, problemes normals, no? És que mai hi ha hagut algun problema. O sigui, des del primer funcionari de l'oficina de gestió penitenciària, per favor, hay que sacar els nens. Mai de la vida s'ha quedat un nen sense arribar a l'escola, sense manca de personal. Jo crec que li tenim molta estima, li tractem amb molt de carinyo i amb les deficiències que té arquitectòniques hem fet el possible per millorar-ho. Gràcies als experts en obres, que és el senyor Antonio Laya, que hem après amb ell moltíssim. Jo ara, d'estintolaments, podria dar unes classes de les vigues d'onça per les habitacions. Bueno, va ser una època... Tota la història de Barras ha sigut una època molt bonica i molt, amb molta passió. I jo crec que és el que hem dit tots, no?, d'alguna manera. Doncs moltes gràcies. Ara els demanaré que tornin a les seves cadires i baixarem un moment aquí entre el públic, perquè ara hem escoltat els directors, però sí que ens agradaria també donar veu a algunes de les persones, dels professionals que formen part de l'equip. I primer de tot els vull presentar a la Noemí Carreras. Noemí, com estàs? Ets infermera d'aquí de Batràs, fa molts anys que hi treballes, i el que ens agradaria és que ens expliquessis, doncs, quina és la tasca d'un professional sanitari a un espai, a un centre com Batràs. Sabem, doncs, que hi ha un 60%, més d'un 60% de la població penitenciària en termes generals, doncs, que té problemes de salut mental, un percentatge important també en temes d'addiccions. Com és la feina d'un professional sanitari? Bé, primer de tot, escoltant els professionals i tot aquest llegat, destacar que, bueno, tots els directors han anomenat aquestes dificultats en la salut que han sigut cabdals a l'hora de tractar les nostres pacients, no? No les nostres internes, no? Aquí tenim la primera metgessa dona de presons, la Teresa Quiroga, que va arribar al 87 i que realment hauria de parlar més ella, no? Però, bueno, una mica en representació del llegat, no?, d'aquests referents que acabem d'escoltar, els que estem treballant ara i que hem recollit aquest llegat, sobretot, per exemple, jo dic d'ella, no?, i de tants altres professionals, no?, però sobretot d'ella, d'aquesta preservació de la dignitat del pacient i de la persona, que en el seu moment tampoc existia, perquè el perfil de dona amb VIH, toxicòmana i a presó, o sigui, la dignitat social era zero. I aquí treballaven professionals que el seu objectiu era enaltir, no?, a la persona, a la seva dignitat, com defineix a nivell de salut i d'altres definicions. Què passa? Que aquest llegat vostre l'hem heretat els que hem vingut una mica després. I totes aquestes dificultats que es van trobar ells, no?, doncs d'alguna manera les hem rebut ara i les estem gestionant i aprenent els que estem ara. Què passa actualment? Doncs actualment, el 2014 va passar una meravella, que és entrar a l'Institut Català de la Salut com a professionals sanitaris. Per què? Perquè estàvem, no, Teresa, allí, pues, bueno, feien el que podien, com podien, d'una manera molt, molt, molt lluitadora, però molt poc visible, no? La societat no sabia a vegades ni que hi havia professionals sanitaris dins de les presons. Això ho explica la Teresa molt. I llavors què ha passat? No? Que s'han obert les portes, tant a nivell professional com a nivell de les internes. Escrivíem amb històries de paper. Els nens que naixien aquí tenien història de paper i no tenien cap tipus de connexió informàtica amb la xarxa social sanitària. Què passa? Que l'estigma era molt multiplicat. Una dona que havia tingut una criatura aquí i havia estat fins als 3 anys, sortia amb uns papers sota el braç a fer cua allà a l'ambulatori i a donar explicacions que havia estat en una presó. Ja el que ens faltava. Llavors, què va passar? Quan vam entrar a l'ICS hem pogut
tenir la història clínica, o sigui, ara mateix entrem a la història clínica dels nens i entrem mitjançant un ambulatori Ramon Turró que està aquí al costat, no? Aquesta implicació amb el barri i amb la xarxa pública que evidentment ens feia molta falta. Llavors, una mare entra aquí i la normalització de la salut del seu fill, perquè els nens no estan presos, només faltava, doncs és una meravella veure com podem fer els mateixos programes de salut, tot com si, bueno, els mateixos programes doncs, dels meus fills, dels teus, de tothom, no? I això va ser una meravella, entrar a l'ICS a nivell professional i a nivell de la història clínica compartida. Quan entrava una pacient, podíem veure totes les proves, totes les visites de metge, d'infermeria, dels diferents especialistes al carrer, que nosaltres fèiem un treball de continuïtat. I després nosaltres fem una feina aquí de continuïtat, però després aquesta pacient retorna al seu, a la seva xarxa sanitària i què passa? Que els nostres companys, metges, infermers i especialistes de carrer, de l'ambulatori de barri, fan una feina de continuïtat. I des de fa uns anys s'ha creat una figura meravellosa en tots els centres penitenciaris, que és la infermera d'enllaç, que és la infermera que detecta les pacients que sortiran properament en llibertat i connecta amb les necessitats sanitàries d'aquella pacient, no? Si necessita anar al CESMA, si necessita el CAS, si necessita el seu ambulatori, la CIR, la llevadora, etc. I, bueno, tot aquest resum, no? Aquest recull d'aquest llegat de com hem de treballar, de quina manera i sobretot aquest equip petit familiar fa que ara mateix, no? Des dels inicis, doncs nosaltres continuem fent el mateix, una mica aquest treball en equip, l'educadora de mares, el funcionari, la psicòloga, no? I al mateix temps a l'Antràlix doncs, tenim totes les figures, la llevadora, la ginecòloga, la pediatra, tots diferents professionals que van venint un cop a la setmana i ens van ajudant, jo sempre dic, al núcleo duro, no? Tres metges, tres infermeres i un auxiliar que estan 365 dies a l'any per a tot, per los festejos que deia l'Antonio, però també quan hi ha coses molt, molt complicades, com és ara el que estem vivint, que és el deteriorament de la salut mental d'uns efectes brutals que ens condiciona moltíssim a tots els professionals per poder atendre-les millor, doncs ens fa falta encara moltes coses per fer. Moltes gràcies per explicar-te també. Crec que tothom ha quedat meravellat i s'ha fet molt, molt, molt la idea de tota la importància de la implicació dels professionals i també del llegat, de l'aprenentatge, no? D'aquest traspàs de l'aprenentatge. Maria, pots posar dreta? Que jo crec que és que així ens veuen tots. Perdoneu abans que la Noemi, pobra, no l'he pogut veure. Maria, els funcionaris i les funcionàries sou també segurament un dels rols, no?, dels treballadors que tenen més relació amb les internes i a més de forma doncs, més freqüent. Com descriuries aquesta relació? Bé, doncs el funcionari de vigilància és la primera relació que té una interna, perquè quan entra el primer que veu és a nosaltres. La importància que té, doncs, fonamental, però tothom en aquesta presó té les seves parcel·les d'importància. I el funcionari interior doncs és l'enllaç de totes les parcel·les, l'enllaç amb tot, amb ensenyament, amb l'educació, amb sanitat, amb tot. Intentem des del primer dia, quan ingressa una interna, la primera funcionària que veu, si estic treballant sóc jo, no? I clar, normalment doncs, ve del calabozó, bé enfadada, plorant, disgustada, que moltes coses al cap, que sempre em diuen que és com un tren que els hi passa, que no saben si estan pujant o baixant. Volen parlar amb la seva família, volen dutxar-se, tenen gana, volen fumar, volen anar al lavabo, volen pagar amb algú, perquè no saben el que els hi està passant. La primera contacte és bueno, apaciguar, que els professionals aquí portem molts anys i sabem com limar asperezas, donar-los una esperança, dir que tot passa, que ja els tot els anirà bé, i atendre-les des del primer moment pues, amb una poma o amb un bocata, sí, o amb un got d'aigua i fumar, sobretot, i un cigarro. Sí, que se sentin, fumin un cigarro i després ja el món ja el veuran d'una altra manera. Sí. Però l'important és això que dius, sí, no? La capacitat també vostra de saber llegir, no?
com arriba aquesta persona i de saber transmetre doncs, el missatge que necessita, és a dir, aquesta serenor, sí, tranquil·la, no? I bueno, comencem, respirem i comencem a respirem treballar. I comencem, no? Sí. Després ja se'ns busquen també, encara que sembli mentira, que aquesta infraestructura és molt petiteta i estem tots molt apilotonats i la interna sempre busca la funcionària. Dic funcionària o funcionari, no? Però aquí les dones són molt, normalment són molt desgraciades. Desgraciades, pobres i a més de totes les nacionalitats i de totes les cultures. I no saben a vegades ni fer una instància, ni trucar per telèfon, ni no saben. Moltes internes no saben ni on estan. Havíem la presó de dones, moltes internes igual han vingut de l'aeroport i el primer és ubicar-se. I no saben ni ubicar-se, ni saben ni han pogut comunicar-se amb la seva família per saber on per dir-los on estan. Sí. I elles ens busquen i com és una presó molt petiteta, doncs de seguida ens troben. La principal diferència d'aquesta presó amb les altres és que els despatxos dels funcionaris estan oberts, eh? I l'intern quan busca un funcionari el troba i el troba als 5 minuts, eh? Si aquell funcionari en aquell moment diu, "Mira, no t'hi hago caso", pues busca un altre. També és veritat que són molt passades i igual li diuen lo mateix a 25 funcionàries, no? Però com les que portem aquí molts anys, com ja tenim el cul pelat d'això, pues, ja ho sabem. I paciència, tenim molta paciència també, i les ajudem molt. La veritat és que les ajudem molt, tots els ajuden molt, a l'equip de tractament, les mestres, el servei mèdic, el CIRE, tothom. Tothom ajuda molt i a més estem molt connectats. No? Vull dir, quan necessitem una cosa d'un educador, truquem i de seguida ens diu ta-ta-ta-ta i ja se soluciona, i molt bé. Sí. Doncs moltes gràcies, Maria. També volíem escoltar-vos a vosaltres. I ara acabarem amb la Núria. Núria. Home, sí que si no, no ens veuran els companys i les companyes que estan. Vinga, va, Núria. La Núria, ens explicava la Maria una mica, jo crec que ens podem fer també la radiografia, no? de bona part del perfil majoritari d'interns i internes dels centres, també en aquest cas de Batràs. La Núria és mestra, és docent. I per tant, quan fa que estàs aquí? Jo vaig començar a treballar just quan van agafar les competències. L'Alícia en aquell moment va apostar per un equip superjove, jo tenia 21 anys, acabava la carrera en aquell moment. Vam anar a patar a Lleida, una sèrie de dones, no havíem vist una dona treballant en aquells centres tot de senyors. Tota aquesta part va ser superdura, bueno, ella ho sap. I després vaig venir aquí a Barcelona i em vaig trobar un centre que en aquell moment estava, era un, bueno, ja ho han dit, no? Les directores i els, era molt difícil treballar, però ens hem trobat sempre molt acompanyats, tant pels directors que treballàvem amb nosaltres com una mica per la situació del centre, la part escolar, la part formativa de les noies és super important. És una base de la seva reinserció. En aquell moment sí que teníem gent que estava molt de temps en el centre, que podria treure's titulació, ara ens trobem que no tant, perquè ens duren poquíssim, com ha dit la Sole, però tota la part escolar és un pilar de la casa. Què intentem? Primer que es trobin acollides, pensar que som un centre de noves oportunitats, que igual no han anat a escola fa anys. D'altres, sobretot la part estrangera, han de treballar molt la competència comunicativa, perquè hi ha gent que no sap llegir ni escriure ni en el seu propi idioma. Llavors hem de treballar amb tot aquest tipus de perfils intentant que es trobin a gust, que vulguin venir, que estiguin a gust amb les seves companyes també. Tota la part emocional nosaltres la rebem, elles surten de l'habitació, venen a classe i bueno, pues vienen como vienen. I hem de gestionar tot això, intentar més que l'escola estigui en el punt que toca. La primera escola que va estar connectada en internet va ser aquí perquè la direcció d'aquell moment va recolzar que hi hagués internet, que era inviable. Va trigar moltíssim amb altres centres. La primera matrícula en formació professional a través de l'IOC es va fer aquí i va ser a una dona. Vull dir que hem intentat sempre estar el més al dia que puguem de tota l'estructura i de tot el que vol dir ara, va, pertanyem al Departament d'Ensenyament, i fem l'estructura que ells ens envien, però l'hem d'adaptar aquí, perquè no és el mateix una escola del carrer que una escola dintre amb gent tan vulnerable
i que el que ha de tenir és ganes de mirar al futur. Sempre estem, les nostres activitats són de sempre són del carrer, de mirar al futur. I també tenim un munt, intentem que vinguin un munt de tallers de fora, perquè com més gent de fora entra, menys tancada està la gent. Vale? Personalment, clar, he passat per moltíssims grups, hem estat 4, 6, 8, 20 i pico mestres, perquè crec que havíem estat 19. Vale. Ens hem quedat només dos, o sigui, la capacitat d'adaptació és tremenda, i ara som 4. Bueno, 40% de la població... 40% de la població no té la formació instrumental assolida. Per tant, vale, sí. El que dèiem, treballem molt des de zero i a més també... I sobretot el tema de la competència comunicativa, perquè és on més necessari, perquè si vens i no t'enteres absolutament de res perquè tens un problema de llengua, doncs una mica el nostre és que això no sigui així, que millori. Doncs moltes gràcies. Hem parlat amb tres professionals. De perfils diferents, hi ha educadors, tenim la gent del CIRE, és a dir, aquí, dels 200 i pico professionals que hi ha, com dèiem, hi ha experts especialistes en diferents matèries, tots són imprescindibles perquè els equips directius no funcionen sense vosaltres i avui també volíem que d'alguna manera fóssiu també protagonistes. Arribem ja al punt final d'aquest acte de commemoració i li donarem la paraula a la consellera de Justícia, Drets i Memòria, la senyora Gemma Ubasart. Síndica, secretari de Mesures Penals, director d'Afers Penitenciaris, director del Centre Penitenciari de Dones, antics directors i directores, professionals, entitats, voluntaris i voluntàries, amics i amigues, bon dia a tothom. Permeteu-me que comenci el meu Parlament amb un profund i sincer agraïment a totes les persones que heu fet de Bat-Ras un centre de referència al país, malgrat que, com sabem, i em referiré després, les instal·lacions no són ideals. Al llarg d'aquests darrers 40 anys heu sigut capaços de teixir un model d'intervenció que funciona raonablement bé, amb perspectiva de gènere, de base humanista i amb molta, molta humanitat i professionalitat. En les intervencions que m'han precedit heu comentat multitud d'anècdotes que formen part ja de la memòria històrica del sistema penitenciari d'aquest país i també heu assenyalat moltes problemàtiques, reptes i oportunitats que té el centre i que tenen sobretot les dones privades de llibertat a Catalunya. Uns reptes que ens fem nostres i que treballem i treballarem intensament per abordar-los. Tot i que no hem d'oblidar que la secció oberta de la presó també inclou un contenciós important d'homes, Bat-Ras es caracteritza per acollir un total d'unes 200 internes, la meitat d'elles en règim obert. A totes elles els hi heu dedicat les millors hores del vostre servei professional, de la vocació de servei públic. Si es diu sovint que les dones internes estan doblement oblidades per internes i per dones, la vostra ha estat i és una lluita constant contra l'oblit. Dues de cada tres internes a Catalunya són víctimes de violències masclistes. 6 de cada 10 tenen problemes de salut mental. 8 de cada 10 són mares. Aquí tenim precisament un departament de mares, com ja s'ha comentat. Totes elles són aquí perquè han comès un delicte, és clar, però moltes són també víctimes d'un sistema econòmic i d'un sistema patriarcal que les ha empès fins aquí. I aquí se senten doblement culpables, primer per haver comès un delicte i segon per haver fallat el rol que tradicionalment la societat els hi reservava com a dones, com a esposes, com a mares. És en aquesta línia que el tractament i la intervenció que feu aquí en perspectiva de gènere és clau. De fet, des del 2018 els centres penitenciaris disposen d'un programa específic de tractament en perspectiva de gènere on en grups molt reduïts es treballen temes com l'apoderament femení o pautes positives de salut sexual. A Bat-Ras sou exemplars en el tractament que es combina amb uns funcionaris i unes funcionàries de règim interior que participen activament en la vida de les internes convertint-se en referents còmplices del seu dia a dia. I també una multitud de voluntàries i voluntaris que contribueixen a garantir drets i que són part imprescindible de l'activitat del centre. Tot plegat indica que Bat-Ras, les dinàmiques i els continguts funcionen, però massa vegades el continent, la closca, no acompanya.
Tot i que va esdevenir un centre penitenciari de dones fa 40 anys, l'edifici es va construir l'any 1915, és a dir, fa 108 anys. Barràs és el centre penitenciari més antic de Catalunya i tant les internes com les professionals, malauradament, ho noteu i ho patiu. És per aquest motiu que ja fa anys es va decidir construir un nou centre penitenciari de dones a Zona Franca, seguit del tancament definitiu d'aquest centre. El nou centre de dones és el proper gran equipament del sistema penitenciari català. El primer construït amb perspectiva de gènere, modern, funcional i al servei de les necessitats de les persones internes i de les professionals. Ja fa anys que el departament n'ha mostrat reiteradament la intenció de tirar endavant aquest equipament i, de fet, ja ha començat a treballar-li amb l'elaboració del pla funcional. Però avui tenim una nova notícia que ens acosta un pas més a la realització de l'edifici. En el programa d'encàrrec d'actuacions que aprovarem per govern la setmana vinent, ja hem aconseguit introduir el nou equipament. Per primer cop, ja, per tant, tenim consignació pressupostària. Hem previst 90 milions d'euros per executar els propers anys per aixecar l'edifici, una xifra que s'haurà de sumar a altres intervencions per acabar d'equipar-lo. Amb la planificació que tenim, el nou centre hauria d'entrar en funcionament el 29. Preveiem que les obres comencin el 26. De moment, al llarg de l'any vinent, licitarem el projecte de nou centre de dones a partir del pla funcional que està elaborant un equip de professionals multidisciplinari. El nou centre tindrà capacitat per més de 500 internes on la perspectiva de gènere serà l'eix vertebrador. I aquest nou equipament millorarà de forma significativa la qualitat de vida de les internes i les condicions de treball dels i les professionals. I d'aquesta manera tancarem Patràs amb un sentiment agredolç. Dolç perquè ja és hora de disposar d'un centre modern i adaptat a les noves necessitats, però agre pels records i per les dinàmiques positives que al llarg de tots aquests anys heu aconseguit establir aquí. I res, acabo dient-vos, per 40 anys més, que encara que sigui en un nou emplaçament, el país necessita 40 anys més de compromís amb les dones privades de llibertat, 40 anys més de vocació de servei públic, 40 anys més d'humanisme i d'una professionalitat indiscutibles. I gràcies a tots i a totes que heu contribuït a què fem aquests 40 anys i que contribuireu doncs, en un futur i que acabeu de passar un bon dia.